Per què fan servir les màquines? Les màquines les fem servir perquè ens permeten estalviar temps o esforç. Ens estalvien força, ens permeten fer tasques amb precisió i ens ajuden a fer tasques perilloses. I també ens ajuden a transformar tipus d'energia en un altre tipus. Les màquines mecàniques s'utilitzen per desplaçar o cercar objectes pesats. Algunes d'aquestes màquines són més senzilles per fer tasques amb menys esforç. Algunes d'aquestes màquines són manuals. Les màquines tèrmiques. Les màquines tèrmiques es fan servir per escalfar o refredar. Una caldera de gas, una estufa o una placa de ceràmica. Cedeixen calor, una nevera, aparells d'aire condicionat, serveix per refredar. Màquines per comunicar-nos i manejar la informació. El telèfon, la ràdio i la televisió. Un reproductor CD i un reproductor MP3. Les càmeres fotogràfiques. Un reproductor GPS. Una videoconsola. Un ordinador. Són màquines per comunicar. En el nostre apartat hi sortien dues paraules. Són específiques, especials, una mena de nau tripulada que s'envia a l'espai i que permet estudiar l'atmosfera. Informàtica. Ciència que s'ocupa de les tècniques i els coneixements necessaris per tractar